Conte d'Edgar Allan Poe. Sombra. L'any havia estat un any de terror i de sentiments més intensos que el terror, pels quals no hi havia sombra a la terra. Doncs havien conegut molts prodigis senyalats i a la lluny i a tot arreu, sobre el mar i sobre la terra, planaven les negres ales de la pesta, i per aquells interessats de la ciència de les estrelles, el cel ressalava un fa sinistre. Una fosca ciutat, anomenada Ptolemais, en un noble palau es trobaven una nit set de nosaltres davant els flascons de la vermell vi de Chios, i no hi havia una altra entrada a la nostra càmera que una altra porta de bronze, i aquella porta havia estat fosa per l'artesà Comnios, perquè aquella cambra hi havia una altra de nosaltres, un jove anomenat Zolio, mort i amortallat, ja hi esteia estesa tan llarg com era, geni i dimoni de l'escena. Ell no participava de nostra alegria, però el seu rostre, convulsionat per la plaga i els seus ulls, on la mort només hi havia apagat a mitges del foc de la pestilència, semblava interessar-se de la nostra alegria, com potser dels morts que els ulls del mort s'estaven fixos en mi. M'obligava a percebre l'amargor de l'expressiva expressió. I mentre contemplava fixament les profunditats del mirall del Venus, cantava en veu alta i sonora les cançons del fi Teos. A poc, però, les meves cançons van anar a ser callant i els seus ressons perdent-se entre les van apagar del tot. Vet aquí que les tenebroses domasses on es perdien els sons de la cançó es va desprendre una profunda i indefinida ombra. Una ombra com que la lluna, quan està baixa, podrien extreure del cos d'un home. Però aquesta no era una ombra d'un home o d'un déu, ni de cap cosa familiar. L'ombra es va aturar a l'entrada de bronze, sota l'arc de l'entaulament de la porta, i sense moure's, sense dir paraula, va romandre immòbil. I la porta on estava l'ombra, si recordo bé, s'alzava davant dels peus del jove Zolio, amortallat per nosaltres, els set allà congelats en veure com l'ombra avançava des de les domassos, no es va atrevir a contemplar de ple, sinó que baixaven els ulls i mirant fixament de profunditats del mirall del Venus, i al final jo, Onios, parlant amb veu molt baixa, vaig preguntar a l'ombra qui era el seu domicili i el seu nom. L'ombra contestà: jo sóc ombra, i el meu domicili està al costat de catumbes del Ptolemais, al palau, i prop de les fosques planes de Cliceo que aborgen a l'impur canal de Caront. I llavors, els set, ens aixequem plens d'horror i romandre pel seu tremolant, a tremits pàl·lids perquè el to de la veu de l'ombra no era to d'un sol ésser, sinó d'una multitud d'éssers, i variant els seus candasses d'una síl·laba a una altra, pertraven obscurament en els nostres oïdes amb els accents familiars i fent recordants a mil i mil amics morts.